Des de Convergència i Unió manifestem amb la novetat d'aquesta sentència del Tribunal Suprem la voluntat de mantenir i preservar el model d'immersió lingüística del català als col·legis i al sistema educatiu d'interès públic de Catalunya. I no hi renunciarem. Aquesta sentència, per tant, ratifica, com dic, el que el Partit Popular porta dient i anunciant, i el que doncs, el govern de la Generalitat ha estat constantment, i pel que hem escoltat recentment, pensa continuar fent, que és donant l'esquena al que les sentències estableixen. Ens sembla que una vegada més hauríem d'apel·lar a la necessitat de que totes les forces catalanistes, totes les forces catalanes d'aquest Parlament, poguéssim posar-nos d'acord en garantir aquest sistema educatiu, en garantir aquest model lingüístic del nostre sistema educatiu. L'anterior govern va desafiar el govern de l'Estat amb el decret de la tercera hora del castellà i ara el nou govern i el conjunt de partits catalans hauran de tenir una resposta. Tornem, en aquest cas, a la crua realitat de la nostra existència, que és les relacions Catalunya-Espanya i la dificultat de trobar un encaix. Per tant, traduït en un llenguatge intel·ligible, tota aquesta qüestió jurídica vol dir que la immersió s'ha acabat. Vol dir que, a partir d'ara, la Generalitat de Catalunya té dues opcions. Si el que vol és aplicar, com és la seva obligació, la sentència del Tribunal Constitucional i les sentències del Tribunal Suprem, o, en canvi, vol no aplicar-les.